Hola, en aquest tutorial farem una petita introducció a la creació de diagrames de flux utilitzant una eina informàtica gratuïta, molt senzilla i molt útil, que s'anomena draw.io. Per accedir a aquesta eina, hem d'escriure l'adreça, que és draw.io, mirem en la pantalla, flowchart marker and online diagram studios. Molt bé, ens accedeix a la plataforma. El primer que ens diu és si volem crear un diagrama nou o un diagrama existent. Probablement el primer cop que utilitzem la plataforma ens demanarà de permetre vincular el sistema amb el nostre Google Drive, ja que els diagrames que es creen nous es guardaran directament en el nostre Google Drive. Aquest pas aquí no us veiem, no us veu, però és molt senzill de configurar-ho. En tot cas, és un pas previ que heu de fer. Quan ja ho tenim fet, anem a crear un diagrama nou. Podem posar diagrama aquí, diagrama de prova, diagrama de prova. Creem el nostre diagrama. I bé, aquí és l'entorn de la plataforma on estem creant el diagrama de prova. I el que anirem ara és seleccionar el tipus de formes que volem utilitzar. Per dissenyar diagrames de flux de tipus programació, per utilitzar per crear programes, en el que és més útil és el flowchart. Per tant, marquem el flowchart, tenim diferents opcions, fins i tot es pot crear aquí per programar software per Android o per iOS. Hi ha algunes icones específiques, fins i tot hi ha botons predissenyats típics d'Android o fins i tot el disseny bàsic d'un dispositiu mòbil. Però això seria per una altra fase de desenvolupament. Ara estem creant diagrames de flux per la base de programes, per crear programes senzills, llavors millor utilitzem el flowchart. Apliquem, i ara aquí ens apareix flowchart, i quan despleguem veiem una sèrie d'icones que podem utilitzar. Primer les descriuré una a una i a continuació faré un exemple sobre com crearem un diagrama de flux d'una aplicació senzilla. La icona bàsica per tot diagrama de flux, la primera que se sol utilitzar, és aquesta, la de Start. La situem i aquesta és la que marca l'inici del nostre programa. Podem escriure inici del programa. Si us fixeu, quan jo em situo el cursor a prop sense clicar, ens apareixen unes petites marques al voltant de l'elipse. Llavors, aquestes marques, clicant i arrastrant, ja ens genera una fletxa automàticament pel nostre diagrama. Seria el programa iniciar aquí i a continuació anirà a fer alguna acció en concret. Però ara no ens entretindrem en les fletxes, sinó que anem a explicar els diferents elements que podem utilitzar. Hem començat amb l'inici, aquest element marcaria l'inici del nostre programa. Després, un element força utilitzat és el de dades. Seria aquest que determina entrada i sortida de dades. Fem una miqueta gran perquè ens càpigui el text. Aquesta icona és tot el que representa entrada i sortida de dades, és a dir, per exemple, capturar una fotografia, o emetre un so, o mostrar alguna cosa en pantalla. Es pot utilitzar també aquest bloc. Tot i que per sortides en pantalla i entrada de teclat, de textos, s'acostumen a utilitzar d'altres, però aquest també seria vàlid. Si volem entrar dades en forma de teclat, de forma manual, utilitzaríem aquest bloc, entrades a partir de teclat. Si el que volem és mostrar dades a l'exterior en una pantalla, com hem dit abans, també és un específic, que és aquest, display. Utilitzaríem aquest bloc i s'anirem relacionant amb fletxes. Ara me'ls deixaré aquí al lateral i després crearem un petit diagrama de flux utilitzant-los tots perquè puguem entendre bé el funcionament. Per tant, com hem dit, aquest és entrada i sortida de dades generals. També pot ser entrada a través de teclat i sortida a través de pantalla, però també existeixen aquests dos que són molt habitual trobar-los i que potser és més aconsellable utilitzar aquests. De manera que visualment el nostre diagrama de flux veiem visualment més ben ubicat on són les sortides en pantalla i les podem diferenciar
ja visualment, sense haver de llegir el text, una sortida en pantalla d'una sortida d'àudio. O d'una entrada de teclat, d'una entrada que pugui ser una pulsació sobre la pantalla de l'smartphone. Altres importants és el rectangle bàsic. Aquest es refereix quan ha de fer el sistema ha de fer un procediment intern, un procés intern, com un càlcul matemàtic, per exemple, o consultar algun tipus d'operació amb diferents dades. Després tenim com a element important la de decisió, aquest, presa de decisions, quan volem fer una comparativa. Llavors, comparem un element i si la comparativa és certa, sortiria una fletxa cap a un lloc. Si és falsa, sortiria una fletxa cap a un altre lloc. Decisió. Finalment, tindríem, si el que volem és enregistrar dades en una base de dades o en un el nostre disc dur, etc., o la nostra targeta SD, utilitzaríem aquesta icona, que seria per guardar dades. I crec que dels que hem d'utilitzar bàsicament per la nostra finalitat de disseny d'aplicacions, d'apps per smartphones, només ens quedaria aquests dos, aquest i aquest, que són aquests dos s'utilitzen per enllaçar amb altres diagrames de flux. Imaginem un programa molt sofisticat que utilitza diferents diagrames de flux, que ocupa diferents pàgines, i es volen vincular uns amb els altres. Llavors aquest és per vinculació en la mateixa pàgina, vincular dos diagrames diferents en la mateixa pàgina. I aquest s'utilitzaria per vincular en pàgines diferents, vincular altres pàgines. Ara anem a crear, per exemple, un diagrama de flux, un programa d'una app molt senzilla que sigui la captura d'una imatge a través de la càmera del nostre mòbil. Captura d'una imatge que li puguem assignar un nom determinat o que sigui un nom per defecte, el que l'usuari pugui triar, i que guardi aquesta imatge en la nostra targeta SD. Doncs el diagrama de flux seria molt senzill. Anem-lo a fer. Començaríem amb el bloc d'inici, que el tenim aquí. Aquí començaria el nostre programa. Inici. S'ha obert la nostra app i, per tant, estem en l'inici del nostre programa. Probablement el que ficarà aquest programa, tal com hem explicat, apareixerà un botó que en el moment en què cliquem aquest botó farà una captura de del que estigui veient la càmera en aquell moment. Per tant, un cop ha iniciat el programa, arrastrem i el que fa el programa és situar-se a l'espera de que es cliqui el botó. Si no es prem, no ha de fer res. Per tant, utilitzarem una eina de comprovació, un bloc de comprovació. Es clica el botó. Preguntem. Si és que sí, si es clica el botó, doncs el programa seguirà cap a baix. I si és que no, el que farà el programa és retornar a la comprovació i anirà fent aquest bucle de forma indefinida. Aquí amb la fletxa hi podem incloure un text, si és que no, si és que no, ara seguirà aquest camí, i aquest, si és que sí, seguirà aquest altre camí. Esperem amb majúscules. I allarguem la fletxeta perquè no se solapi. D'acord? Si es clica el botó, no es clica el botó, anirà esperant. I anirà fent aquest recorregut esperant a que es cliqui el botó. Si es clica el botó, en el moment en què es cliqui, què farà? Una captura de la visió de la càmera. I com que és una entrada de dades, que no és de teclat, no és teclat, sinó que és entrada o sortida de dades, en aquest cas entrada, capturem la imatge de la càmera. A continuació, un cop capturada la imatge de la càmera, se'ns oferirà l'opció de guardar aquesta imatge amb el nostre nom que vulguem triar, o amb un nom predeterminat. Habitualment les càmeres que tenim en els nostres smartphones sempre guarden predeterminat, però aquí per fer el nostre programa diferent donarem l'opció de poder introduir el nostre nom. Per tant,
El que es produeix a continuació un cop s'ha capturat la imatge, en primer lloc és mostrar la imatge en pantalla. Mostrar en pantalla és aquest bloc. I mostrar en pantalla si l'usuari valorarà si la imatge la vol conservar o no. Mostra fotografia. Ara l'aplicació podria preguntar al nostre usuari si un cop veu la fotografia li interessa conservar-la o no. Per tant, afegim un element de decisió a sota, que el vincularem. Vols conservar-la o guardar-la? El sistema preguntarà a l'usuari si volem guardar-la. Pot oferir un parell de botons, dient que sí o que no. En el cas que no la vulgui guardar, doncs no farà res, simplement tornaria al principi del programa. Aniria aquí. Tornaria al principi sense fer cap acció. Aquesta seria l'opció no. En cas de que la vulgui guardar, passarem a preguntar quin nom li volem posar. Portem cap a baix. Aquesta seria l'opció sí. I quin nom li volem posar, si la vol guardar. Preguntarà, vols nom automàtic? Si diem que vol un nom automàtic, si li diem que vol un nom automàtic, en aquest cas seria el sí, el situaríem aquí. Doncs el programa farà un procés d'igual assignar un nom automàtic a l'arxiu de la imatge. Aquest procés és un procés intern, per tant seria un rectangle. Utilitzaríem el rectangle. El nom de la imatge seria igual, per exemple, a la data de la imatge en què s'ha fet la captura, més un número que li assignaríem. Un número que assignaríem, que podríem dir comptador. Un cop aquest, és a dir, si em fa la captura en tal dia, en el dia 12 d'abril del 2016, doncs assignaria la data i al final afegiria un número, que a cada imatge que es fes en aquell mateix dia tindria un número diferent. El comptador aquest, que inicialment probablement hagués estat a 0, l'hem assignat, el que hem de fer és incrementar el seu valor, perquè la propera imatge, en lloc de ser d'estar en el número 1, passi a ser el número 2. Si es fa una següent imatge en el mateix dia, no s'utilitza el mateix número de comptador. Per tant, el que farem ara també, això ho podem fer un pèl més petit, el que es faria a continuació doncs seria que el comptador se sumés en una unitat, de manera que en la següent foto doncs sigui un valor diferent. Això és un procés intern, igualment, per tant utilitzem el rectangle i li diem que el comptador passi a sumar-se-li una unitat. Si en el futur, ja ho tindrem. Molt bé, i d'altra banda, un altre procés que farà ja és guardar la imatge amb aquest nom d'arxiu. I com hem dit, el guardar les dades aniria per aquí. Hem girat sense voler, unim aquests dos elements i guardem a la imatge de la targeta SD. En tot cas, perquè separarem una mica els elements. Un cop ha guardat la imatge en la targeta SD, el programa ja se'n va cap al seu fi. El que faria és o acabar el programa o retornar al principi de tot, a l'inici. D'acord? Si jo vull retornar a l'inici, després d'això, que aquí tinc el programa, puc tenir el programa en un moment donat i que hi hagi moltes fletxes. En aquest cas, no ens queda malament, ens queda una cosa força ordenada, però si tinc diferents elements que em poden molestar, el que jo puc fer és utilitzar la icona d'enllaç en una mateixa pàgina i dir-li que a través d'aquí torni a l'inici. L'inici, que és la icona que tenim aquí.
el bloc que tenim aquí. Després de guardar les dades, enviaríem, aniríem en aquest bloc, que aquest bloc ens està tornant directament a l'inici del nostre programa. Podem observar que no és molt complicat. Ara ens ha quedat aquí, quan ens ha demanat si volem assignar un nom automàtic, ens ha quedat l'opció en què l'usuari digui que no, que vol triar ell el seu nom. Doncs en el cas que vulgui triar ell el seu nom, el que tindrem és una entrada de dades manual a través de teclat, que seria aquesta icona, en el qual el sistema, el programa, estaria esperant que l'usuari introduïssi el nom de l'arxiu. Doncs aquí l'usuari introduiria el nom de l'arxiu, en vinculem, i un cop s'ha introduït el nom de l'arxiu, això ens portarà igualment a guardar el nostre arxiu a la targeta SD. Aquí si baixo això potser tindrem la línia recta fins i tot. I un cop s'ha guardat el nom de l'arxiu, l'arxiu amb el nom personalitzat a la targeta SD, també tornarem a l'inici. Això seria nom personalitzat. Doncs aquí veiem el diagrama de flux, un petit programa, que són els blocs que hem estat utilitzant. En aquest exemple som utilitzat pràcticament tots, excepte aquest, que ens hauria portat. Recordem que és la mateixa funció que la rodona, però que aquest ens porta a una pàgina externa, a una altra pàgina. Si tenim un diagrama de flux molt complex on tenim diferents pàgines. En aquest cas ens cabia tot en una sola pàgina i hem creat el nostre diagrama. Fem una repassada ràpida abans d'acabar amb aquest vídeo. La nostra app s'inicia i el que espera és que es cliqui un botó. Mentre no es cliqui el botó, anirà esperant. En el moment en què es cliqui el botó, captura la imatge de la càmera i ens mostra la fotografia feta amb aquest bloc que es mostra en pantalla. Quan ens mostra la fotografia, pregunta si volem guardar la imatge. Si no ens agrada i no la volem guardar, tornarà en principi sense fer res i seguirà esperant. Si la imatge ens agrada, doncs ens preguntarà si li volem assignar un nom. En cas de que li volem assignar, ens demanarà el nom i ens ho guardarà en la targeta SD. Si no volem assignar el nom, ell ens assignarà el nom automàtic, canviarà el valor del comptador intern perquè aquest nom sigui diferent cada vegada i guardarà en la targeta SD la imatge. I un cop ha guardat la imatge en la targeta SD, se'n torna cap a l'inici del programa. Doncs aquest seria el diagrama de flux. Faig una mica més petit perquè es pugui veure complet, tot i que no es pugui llegir les lletres. I en tot cas eliminaré aquests elements per netejar una mica la pantalla. Aquest seria el nostre diagrama de flux del nostre programa. Veieu que no és una eina complicada d'utilitzar, el draw.io és molt senzill i els diagrames no són complexos. I és molt interessant habituar-se a crear diagrames de flux, ja que és un estudi previ al posar-se en el que és la batalla d'un programa. Intentar programar una aplicació d'un cert grau de dificultat sense haver-ho planificat prèviament amb un diagrama de flux és una aventura molt arriscada. Corres molt perill de perdre't en variables, en instruccions, en el desordre del propi programa. El diagrama de flux et dona una pauta. És possible que un cop tu crees un diagrama de flux, et fiques a programar i el programa al final acabes fent diferent a com l'havies planificat. Però l'haver-te creat una pauta inicial t'ajuda moltíssim a no perdre't en el procés. Per tant, és una eina super, super interessant i molt recomanable d'utilitzar sempre. Espero que la domineu aviat i que pugueu utilitzar els diagrames de flux en tots els programes i totes les apps que hagueu de configurar. Fins una altra.